Molt benvinguts, tots i totes. Anem a llegir el manifest d'aquesta manifestació. Lloretencs i lloretenques, hem dit prou. Estem orgullosos de la nostra vila i volem que tothom sàpiga que no estem d'acord amb la imatge que s'està donant del nostre poble. Hem fet aquesta manifestació per demostrar que ens estimem Lloret i que no ens agrada la mala imatge que es dona de la nostra població a la resta de Catalunya, d'Espanya i del món. Som conscients de la realitat que viu el municipi. Hem de fer autocrítica. Tots som responsables d'alguna manera i en major o menor mesura del que passa. Per això és absolutament necessària la implicació de tots i cada un de nosaltres. Ciutadania, empresariat, administració pública i món associatiu. Tots. Cal revisar la normativa, complir-la i fer-la complir. No estem d'acord amb els últims fets ocorreguts a l'avinguda Just Merlès i estem disposats a lluitar per un canvi. No volem incivisme. Lloret no és només el que s'ensenya a través d'alguns mitjans cada mes d'agost. No és només gent bevent, cridant i trencant mobiliari urbà. Lloret és molt més que tot això. Però, malauradament, aquest altre Lloret, atractiu i amable, no desperta l'interès dels mitjans, tot i ser una de les principals destinacions turístiques d'Europa. I què és Lloret? Lloret és una vila mil·lenària de la Costa Brava, amb identitat pròpia, amb museus, amb jaciments ibèrics, amb castells i ermites, camins de ronda que ens porten tot passejant des de Cala Canyelles a la platja de Santa Cristina, amb la dona marinera que contempla la platja de Lloret i mira de reüll Cala Banys, amb els jardins de Santa Clotilde coronant la platja de Sabuadella i amb la Cala dels Frares, Cala Trons, Sa Tortuga, Cala Gran i Cala Morisca, que són el què i el per què de dir-se Costa Brava. Per acabar, gràcies a tothom per ser aquí i fer palès que viure a Lloret és un privilegi, però que un canvi efectivament viure a Lloret és un privilegi, però que un canvi de model turístic no només és necessari, sinó que si remem tots en la mateixa direcció també és possible. Moltes gràcies.